I per parlar de tot plegat tenim amb nosaltres a l'alcaldessa de Cambrils, Camí Mendoza. Alcaldessa, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda. I benvinguda al Notícies Vespre. Canvis d'horaris, canvis de freqüències, estacions que s'allunyen dels nuclis urbans, crítiques per part dels usuaris i també dels defensors del transport públic. Hi ha guanyat el territori amb aquest canvi? Bé, si parlem del territori com a Camp de Tarragona, com a segona àrea metropolitana de Catalunya, està clar que en conjunt no. Seria un no rotund, és a dir, aquí hi ha unes reivindicacions històriques que es vol tindre molta més connectivitat, sobretot tant el que és amb Barcelona com també amb tot el que és amb l'alta velocitat, i el territori a partir d'ara, o almenys direm que des d'aquest moment, tot i tenir una infraestructura nova, no podrà tenir una millora de futur com la que s'esperava al territori. Avui plorem les mancances del passat. Parlo de l'estació del Camp de Tarragona, d'aquest projecte de l'estació intermodal al sud de l'aeroport que ha quedat amb un calaix. Avui plorem el que no s'ha pogut combatre en el passat? Doncs en certa manera jo crec que sí. El Camp de Tarragona al seu moment ja va tindre una gran polèmica del fet que no s'ubicava aquesta estació d'alta velocitat en el que en immediatesa fos de la ciutat de Tarragona, Reus o del mateix aeroport, i ara ens trobem en aquesta tessitura, tot i que en els últims anys puc dir que s'ha intentat treballar com a territori i en aquest cas de la mà també de la Generalitat en el gran consens que és de territori que defensem tots aquesta estació intermodal al Camp de Tarragona, a tocar de l'aeroport de Reus en aquest cas, i això sí que ha de ser una reivindicació que ara espero que ben fermament tots anem de la mà i pugui ser una realitat també un dia. Aquí hi havia també el pacte de la Boella, que es va signar fa gairebé 2 anys. Es va escoltar des de Reus i Tarragona a la resta d'alcaldes del territori? Sí, és a dir, no era qüestió que Reus i Tarragona escoltessin, perquè al final ens hem d'escoltar tots uns als altres. Uns sense els altres no som ningú, tots aportem, tant amb aquest tema que parlem avui d'infraestructura com qualsevol altre tema. L'important jo crec que és que els municipis anem tots a una i que alhora la Generalitat pugui ser de guia i d'interlocutor amb el govern de l'Estat. Aquest ha de ser el gran repte i la gran oportunitat que els hem de tenir tots clar. Hem de, diríem, jo penso, responsabilitzar i alhora reforçar al màxim la Generalitat perquè ells realment siguin el nostre interlocutor a Madrid. Si anem tots junts com a municipis de la mà de la Generalitat, jo crec que serà més fàcil poder aconseguir unes millors infraestructures pel nostre territori. Però ja s'ha anat junt, en aquests últims 2 anys hi ha hagut aquest diàleg, hi ha hagut aquestes taules de negociació, també amb la Generalitat, s'ha anat a Madrid en més d'una ocasió, al final? Sí, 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 és a dir, si pensem, si parlem de cara a la futura estació intermodal aquí a l'aeroport, s'està fent així, però potser no es va fer fa 15 anys enrere, no?, quan estàvem projectant l'estació del Camp de Tarragona o la mateixa estació o el mateix corredor del Mediterrani, no?, sinó possiblement alguns dels inconvenients que patirem ara, tot i que tenim aquesta nova infraestructura que no hem d'obviar, que és una bona infraestructura també pel territori, encara que tinguin mancances, doncs possiblement avui ens trobaríem en un altre punt, això està clar. S'han plantejat els alcaldes del territori fer alguna mena de protesta, de reivindicació després del que ha passat aquests últims dies? Ho dic perquè l'alcalde de Tarragona, per exemple, ha estat molt contundent amb com s'ha afrontat aquest canvi de traçat ferroviari. D'Esquerra Republicana també és vostè. No sé si s'han plantejat fer alguna mena de pool, anar a Barcelona, anar a Madrid, anar on convingui per intentar millorar la situació amb la que ens hem quedat. A veure, ens trobem en un moment d'impàs en el fet que no tenim encara un govern prou constituït, diríem, a Madrid, o que funcioni. Això també ha sigut una mancança que ens hem trobat aquests últims 4 anys, és a dir, primer recordem que teníem el 2015 un govern del PP, després va entrar un govern en funcions. És a dir, hem estat aquests 4 anys que les converses, i crec que és un dels inconvenients que també s'ha trobat la Generalitat, que a l'hora d'anar a parlar a Madrid no trobàvem una taula prou estable com per poder avançar aquests 4 últims anys, estic parlant, o aquests 5 anys últims. Per tant, sí que està clar que bé, doncs aquesta mancança de conversa i de poder seure a parlar avui per avui encara la tenim. Llavors, sí, haurem de sortir al carrer, potser sí, no hem parlat d'accions concretes, però el que és més important és poder seure les taules, els governs, de la mà dels ajuntaments, del territori, i poder parlar i avançar. En el cas concret de Cambrils, s'ha perdut una estació al centre de la ciutat, se n'ha guanyat una molt millor, modernitzada, evidentment, a la zona del Pinaret. Connexió
entre el nucli urbà, diguéssim, i aquesta nova estació. Com ho tenen plantejat des de l'Ajuntament? Bé, doncs ja teníem esperant aquesta data del dia 13, que ens hem assabentat, també cal dir, pràcticament per la premsa. A dia d'avui no tenim cap notificació oficial encara que avui entrarà en funcionament. No els ha dit res ningú? No ens ha dit res ningú, és a dir, ens vam enterar per la premsa i llavors a partir d'aquí hem fet les trucades corresponents de dir tant a la Generalitat com a Madrid que ens ho confirmessin que això aniria així, no? Això és així, ha anat així. A part d'això, el que he de dir és que nosaltres estem satisfets que com a municipi tenim una infraestructura i una estació completament digna, per tal que els usuaris de Cambrils, siguin de Cambrils o siguin aquells que ens visiten, puguin tenir una estació, un equipament completament a l'alçada de la ciutat, així vist des del punt de vista de la ciutat. A més, aquesta estació ens permetrà estar connectats amb el Camp de Tarragona. Per tant, vist des del punt de vista de la ciutat de Cambrils, en aquest cas aquesta infraestructura millora molt l'oportunitat de futur de la nostra ciutat. Des de l'Ajuntament, que estem veient aquesta oportunitat, el que hem fet ja és, des d'avui, hem previst provisionalment uns horaris en els quals el bus urbà acosta la gent de Cambrils fins a l'estació d'autobús. Repeteixo, és un horari provisional, hem de veure com es comporta l'usuari cambrilenc i també del que arriba a la nostra ciutat, perquè aquestes línies urbanes serveixen, evidentment, tant per acostar el cambrilenc cap a l'estació com per aquell que arriba a l'estació desplaçar-lo fins al nostre municipi, fins a la ciutat. Alcaldessa de Cambrils, Canvi Mendoza, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui al Notícies Vespre. Gràcies a vosaltres. Fins aviat. Fins aviat.